La tècnica de multiplicació! Aquesta tècnica és molt estranya, amo. Ja! Ah! Ja! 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 Ah! Me demano. Tranquil·litzi, sisplau, senyor Yu. Tanqui els ulls, ràpid. Els meus ulls? D'acord. Senyor, només hi ha un oponent. No es deixi enganyar per les ombres. L'ha de percebre amb la ment. Ho ha fet! Oh, impressionant! Què és això? Merda, m'estic sumant. Una trampa bruta. T'ha ferit. Patiràs lentament abans de morir. M'oblidava de tornar a casa aviat per preparar el sopar. L'Anna em matarà. No es preocupi, això és feina meva, senyor Yu. És veritat. Sembla que el teu cervell comença a fallar. Això és bo. Què esperes per matar-lo? Yugai! L'Amidamaru és un samurai llegendari que supera qualsevol tècnica amb l'espada. Per ell no significa res que hagi adormit el seu cos. Veritat, Amidamaru? Esclar que sí, amo. No et calles res, nano. Fes-li tancar la boca. Yugai! Tècnica d'Amida! Cuchilla de Buda! Tot el que facis serà inútil, nano. Encara no em puc moure bé. No ho podrà esquivar a l'aire. No! Ah! Ah! Bé, i ara? Què faràs? Ai, quin descans, et juro que no podia aguantar més. No hi ha cap dubte que el senyor Yu és un home molt fort. Tots creuen que és molt dèbil, però no saben que s'està esforçant molt per demostrar que és el millor dels xamans. T'equivoques, Ryu. Crec que la definició del seu esforç és molt diferent. Com ho definiries? La seva forma de ser és especial. Sigui quina sigui la situació, ell sempre somriurà i estarà tranquil. És difícil descriure en Yu. Vinga, no diguis això. Yu Asakura. Com pots somriure en plena batalla quan està lluitant? Segur que us trobeu bé? Com més aviat tornem millor. L'Anna ens deu estar esperant per menjar-nos vius si no li portem teca. Sí, però el cos no em respon. Així que l'Asakura. Bé. El vent amb molta suavitat
a través dels meus cabells passarà. Res no canvia d'ahir a avui en la posta de sol solitària. No sé què estàs buscant a una llunyana distància. Jo et veig abans que arribis, seguint cap endavant i mai no tornes. Moltes vegades jo em sento sola, moltes vegades el dolor aflora. Vull anar cap a tu, abraçar-te i poder dir-t'ho, però això no ho faré pas ara. Esperaré que el teu somni realitzis. Algun dia jo també creuré que no em